Sempre hi hem vingut a fer el millor que hem pogut i vam descarregar la millor torre de nou que hem fet mai nosaltres a la història. Bueno, doncs pels capgrossos, la Diada de Sant Narcís és de les més esperades de l'any, no només pels cassets que s'hi fan, que també, sinó pel bon feeling, el bon ambient que respira la plaça. Totes les colles procurem que les altres colles facin els millors castells, ens ajudem a les pinyes i perquè teniu la millor festa post-diada de tot l'any. Aquestes escales han fet història amb nosaltres. Seguirem avançant, fent pinya per vibrar cada esgraó i emocionar-nos. Ens tornarem a veure. En aquesta plaça, els marrecs hem estrenat els nostres millors castells i els hem disfrutat com a cap lloc. Aquesta plaça és la nostra plaça. Girona, espera't que tornarem!